El document elaborat per la Direcció General de Planificació de la Conselleria d'Educació recomana a les escoles no superar els 60 minuts diaris de deures a educació primària i els 120 al segon cicle d'educació secundària. Creo que una hora sería lo recomendable para que no enturbiera demasiado la tarde o de disfrute y de estar haciendo otras cosas. También depende de la capacidad de cada niño, los niños no son iguales. Los niños, para mí, deberían jugar, disfrutar después del cole, tener tiempo libre. També demana als centres que els infants puguin fer els deures de manera autònoma sense l'ajuda dels pares. Mandan lecturas si hay padres extranjeros y esto no se puede leer siempre todo en casa. Hay veces que hay que ayudar y hay veces que no, y el equilibrio tienen los padres son los responsables. Pel que fa als sindicats de l'Educació Alternativa i Unió Obrera Balear, consideren que aquesta recomanació ataca el dret de càtedra dels docents i també l'autonomia dels centres. I jo, com a professora de català, per exemple, tinc feines per mandar dir, quan de temps li puc mandar, quan sé d'altres professors el que fan, si s'han de preparar un examen, he de posar els exàmens en funció dels deures que m'han dit els altres. Els currículums són prou feixucs com perquè es puguin dur a terme sense haver de posar, en alguns casos, uns deures. Però això ja dic que és una qüestió de llibertat de càtedra. Des de Comissions Obreres consideren positiva aquesta limitació, mentre que l'ESTEI demana que s'organitzi millor el temps a les escoles perquè sigui més eficaç i efectiu. Els deures és una tècnica repetitiva, és a dir, si tu dones una tècnica repetitiva a un alumne que no ha assimilat el coneixement, no els podrà aplicar, llavors necessita una ajuda. Nosaltres estem a favor de lo que ha presentat i a més també sabem que altres indrets, altres països que ho tenen regulat, inclús prohibit en el cas de França. Aquesta recomanació s'haurà d'aprovar als claustres dels centres i després d'informar-ne al Consell Escolar s'inclourà la programació de l'escola per al pròxim curs 2018-2019.